Vale. Hola de nou. Estem fent un nou vídeo per a tots els alumnes de l'Institut Josep Brugulat. En aquesta ocasió tenim al davant a la Noé Simarro. Ella és delegada sindical de la CGT. Benvinguda, Noé. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Hola, bon dia. Gràcies per convidar-nos a la CGT. Val a dir que ella també és profe de FOL, jo crec que és una dada important, llavors s'hi ha sumat de seguida amb aquesta iniciativa i una mica la idea és saber l'opinió del sindicat de la CGT, una mica de tot això que està passant ara, que segurament ningú s'esperava, Noé? Bueno, preveure una pandèmia mundial no estava dintre, igual per dir ingenu, no estava dintre del que podia passar. Molt bé, doncs faré 3-4 preguntes, si et sembla. I jo crec que la primera pregunta necessària és com viu la CGT la situació laboral actual? Doncs vivim... Ara igual, entrarem. Estic vivint aquí amb gent... Doncs, a veure, la CGT viu que l'actual situació una altra vegada l'està pagant la classe treballadora en molts sentits, no? Veiem com es fan polítiques, per exemple, tot el que s'està fent amb els ERTOs, els expedients de regulació temporals d'ocupació, es regulen igual per les grans empreses que per les petites i mitjanes empreses. Això és una desigualtat enorme. Empreses que són molt més milionàries que l'Estat, que s'estan acollint a ERTOs, quan això fa que s'erosionin les arques públiques de l'Estat. Jo penso que ara, quan explico, ara entrellaçaré el tema de FOL, però quan explico les nòmines i veig que els explico al meu alumnat que aquests diners van a parar a la Seguretat Social i ara veuen que no hi ha respiradors per tothom, que no hi ha espais ni UCIs per tothom, a mi em fa una vergonya quan hi ha empreses que s'estan aprofitant d'aquests diners que haurien d'estar destinats als serveis públics llavors la CGT fa incidència per intentar fer una lluita realment de classe, és un sindicat combatiu de classe que se n'ocupa d'intentar pal·liar una mica aquestes desigualtats, de denunciar com és possible que tots els tests, les proves de coronavirus s'estiguin fent a la classe política i a les classes altes i abans que als metges, que això si ho penses és molt il·lògic. I ja no et dic que les persones que estan treballant a residències, que aquí també tenim una qüestió de gènere, de classe i de gènere, perquè els metges encara els hi han anat fent, alguns no, i a les metgesses, però a les persones que sobretot són dones que treballen en residències, encara la mare d'un amic que viu aquí encara no n'hi han fet, quan hi ha hagut casos de coronavirus a la seva residència. Doncs crec que el sindicat es dedica una mica a donar visibilitat a aquestes desigualtats socials i econòmiques que jo crec que no es poden permetre. D'altra banda, també a denunciar una mica la inacció política respecte al món laboral. Com pot ser que es prioritzi l'activitat econòmica abans que la llei de prevenció de riscos laborals, que és un altre tema de FOL. S'ha anul·lat pràcticament l'article 21 de la llei de prevenció de riscos laborals, aquest que diu que davant d'un perill greu i imminent es pot paralitzar l'empresa. I ara és, no, davant de coronavirus això no ho denuncieu perquè fins i tot poden haver-hi conseqüències greus. Però molta gent ha estat anat, això de les residències, ha estat anat treballant sense els EPIs,
sense que els hi facin les proves, doncs la CGT el que intenta és fer aquest tipus de denúncies, és intentar que hi hagi un món laboral més just i un món més equitatiu, no? Perfecte, molt bé. Ja ho has dit abans una mica, la CGT és un sindicat de base, no? Has dit. Bàsicament, en què es diferencia el vostre sindicat amb la resta, no? De sindicats amb representació, no? I una mica com s'organitza, com s'organitzeu. Doncs la CGT el que vol és que la gent, tenir gent afiliada compromesa i amb una perspectiva comunitària i política. És a dir, històricament ja som un sindicat anarquista i vol dir que fem lluita per canviar les estructures socials capitalistes, patriarcals, colonials, capacitistes, no? I incidir perquè hi hagi una societat més justa, més solidària, feminista, antiracista, de suport mutu, que tingui en compte la terra, posant una mica al centre la vida i l'ecologia i no el capital. Llavors, i preocupar-nos per totes les persones treballadores i les persones que no estan treballant o que estan treballant de manera irregular, que treballen de manera clandestina per la seva situació irregular o les persones que estan a la presó, preocupar-nos per aquelles persones més vulnerables en aquesta societat. I també ens diferenciem, ara aquesta setmana la CGT ha denunciat a UGT per fer ERTOs. Nosaltres realment treballem amb la classe treballadora, no fem pactes amb governs o empreses que no es vulgui. Que jo crec que en els últims anys els sindicats majoritaris tenen una postura molt empresarial i molt de política de partits i moltes vegades poc combativa. Llavors, clar, això es nota en el retrocés dels drets laborals que hem patit els últims anys, perquè els sindicats són els que tenen aquesta força. I optem per una afiliació que s'impliqui, no per una afiliació de donar-li el treball fet, sinó una afiliació que es polititzi d'alguna manera, que creiem que és la manera per poder canviar la societat. I un altre factor important és que nosaltres funcionem per assemblea. Intentem que l'organització sigui el més horitzontal possible. Que no caiem en aquestes jerarquies que al final, perquè que gent maca hi ha a tot arreu i hi ha molts sindicats, però les estructures fan que moltes vegades aquesta gent no pugui funcionar o no tot el que li agradaria. Llavors, fomentar una estructura i la presa de decisions de la manera més justa o més assembleària. Perfecte. Sí. Una altra pregunta, Noé. En quins focus principals treballa el sindicat actualment? Són més generals o són més específics? Depèn del sector en el que està actuant el sindicat. Sí, clar, després, que jo crec que això s'assimila més a altres sindicats, també funcionen per territoris i per sectors. Llavors, hi ha la CGT de l'estat espanyol o de Catalunya, que fa tota aquesta primera lluita que he explicat abans, de denunciar la inacció política o totes aquestes desigualtats. I després, per sectors, anem assessorant, jo estic al sector d'ensenyament, hem estat fent molta lluita pel tema dels substituts que es quedaven sense feina, que havien paralitzat els nous nomenaments, que potser és el sector més precaritzat dintre d'ensenyament, i també hem fet molta lluita pels ERTOs que han patit
dones i homes, però sobretot dones que estaven en menjadors, les persones que treballaven en menjadors, o el sector del lleure, o també molt suport al sector social, han treballat sense l'equip de protecció individual. Llavors, clar, hem fet una mica de suport al sector sanitari perquè el sector sanitari havia de treballar molt i no podia fer molt treball sindical. I això després ens anem donant suport. No sé si Sí, no, perfecte, sí. No us robo més temps perquè sé que ara també esteu preparant una mica els actes de l'1 de maig. Creieu com a data del Dia dels Treballadors que realment aquesta data és per celebrar actualment en aquest any, just? Clar, jo crec que l'1 de maig és un dia no per celebrar, sinó un dia de lluita, que el fet de que amb els anys s'hagi convertit en una festa o en un dia festiu no vol dir que no hauríem de fer lluita. Jo crec que s'hauria d'ocupar alguns espais i fer lluita al carrer amb totes les mesures de seguretat. Per suposar, nosaltres prioritzem la salut pública, però que sí, que ara més que mai la lluita de classe és imprescindible perquè si no, una altra vegada pagarem la classe treballadora la crisi i tots els drets que s'aconsegueixen és lluitant per diferents vies, però la lluita d'estar al carrer, de visibilitzar, de tenir consciència de classe. De fet, en el sindicat es nota molt, no? Amb el tema de substituts, tota la lluita que s'ha fet, s'han tornat a obrir els nomenaments per cridar persones substitutes. Molts ERTOs que hem denunciat s'han aconseguit que no es fessin perquè no eren legals, no? ERTOs aquests d'empreses continuen rebent diners de les administracions o s'han parat. O gent que havien acomiadat que han fet l'ERTO. Llavors, sí, s'hauria d'anar... S'ha de continuar la lluita, no a celebrar, a continuar lluitant. Perfecte, molt bé. Ara el veig aturada, la imatge, no sé si tu em veus bé ara mateix. Jo ara sí. A veure si es desbloqueja. Ja l'he vist que... Que t'has quedat aquí una mica... Sí, paralitzat. Sí. Molt bé. Bueno, si no passa res. Serà... A veure, no és... Bueno, és igual. Si vols, jo te sento bé. Si vols acomiadar-te dels meus alumnes, són alumnes bàsicament de grau mitjà, alguns de grau superior, i com a professora i com a delegada sindical de la CGT, si vols acomiadar-te d'ells. Sí, doncs els saludo, els animo a que aprenguin molt la formació i orientació laboral, que tinguin aquesta consciència i que reclamin sempre els seus drets, que jo crec que aquesta assignatura serveix molt. Per mi és una de les més adients que n'hi ha perquè no els timin, perquè signifiqui la seva vida laboral i la seva persona i sàpiguen plantar-se, no? Davant les desigualtats. Així que ànims i molta salut, que avui en dia és necessària. Doncs no el veiem, s'ha quedat congelada la imatge. Val a dir també que vius en una zona rural, que ja hem tingut prou sort de fer la connexió realment. I res, espero que estiguis bé també vosaltres i que res, moltíssimes gràcies per la teva ajuda, per el teu suport
Moltes gràcies. És una activitat, doncs, que és un plaer comptar també amb la CGT, també. Moltes gràcies, Noé. Moltes gràcies a tu per organitzar tot això. Molt bé. Fins ara. Adéu. Adéu.